La vespa asiàtica és una espècie invasora originària de la Xina. Es va introduir accidentalment a França l'any 2004 mitjançant el transport de mercaderies i ja s'ha estès per diversos països d'Europa, en àrees rurals, forestals i també urbanitzades. A Catalunya es va detectar l'any 2012 i des de llavors s'ha anat estenent progressivament, sobretot per les comarques de Girona i Barcelona, on les condicions climàtiques i d'estructura de vegetació li són més favorables. Com totes les vespes socials, és una espècie depredadora que pot capturar una gran diversitat d'artròpodes, altres vespes, dípters, abelles silvestres, etc. Però que mostra una gran predilecció pels ruscos d'abelles de la mel, on troba una font inesgotable de proteïna per alimentar les seves cries. Genera impactes en diferents àmbits i sobretot incideix sobre les explotacions apícoles, dificultant la viabilitat de les colònies d'abelles domèstiques i el maneig d'abellars provocant pèrdues importants. Des de la Universitat de Girona, en col·laboració amb diferents entitats, com són el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, la Diputació de Girona, el Parc Natural de la Zona Volcànica La Garrotxa, juntament amb diferents apicultors col·laboradors, estem investigant l'impacte que exerceix la vespa asiàtica en els arnars on hi tenim les colònies de l'abella de la mel. Hem estudiat l'efectivitat i la selectivitat de diferents mètodes de control físic, que serien les arpes elèctriques, són també els morrions i són també les trampes coldo. D'aquesta manera podem arribar a reduir la pressió de la vespa asiàtica en els abellars. Més recentment hem investigat com el maneig de la varroa i la gestió d'aquesta varroa, juntament amb la pressió que fa la vespa asiàtica, poden condicionar l'estat de salut de les colònies de l'abella de la mel. Aquestes investigacions han posat de manifest que existeix una enorme variabilitat en la pressió de la vespa asiàtica al llarg de l'any, entre anys i també entre zones diferents. No disposem, però, d'una eina que ens permeti recopilar aquestes variacions en un territori relativament extens. Existeixen aplicacions mòbils i pàgines web per registrar l'observació d'individus o nius de vespa asiàtica, però no una eina adreçada al sector apícola. Per tant, amb l'objectiu de posar a disposició del sector apícola i els gestors una eina pràctica per al seguiment en explotacions apícoles, la Universitat de Girona, juntament amb el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, hem iniciat el projecte Alerta Velutina. Al llarg de tot el període d'aquest projecte caldrà, per una banda, activar, validar i millorar aquesta aplicació per telèfon mòbil i crear una pàgina web complementària que permeti als apicultors monitoritzar periòdicament l'abundància de vespa asiàtica en els seus abellars. També fer un seguiment de les variacions temporals en l'abundància de la vespa asiàtica en els abellars distribuïts arreu del territori català, utilitzant aquesta aplicació mòbil. I també exportar l'eina digital, és a dir, l'aplicació mòbil i la pàgina web, i tots els coneixements derivats d'aquests anys de recopilació de dades a tot el sector apícola i els agents gestors, per tal de poder afavorir l'adopció de mesures de control adequades que permetin al sector apícola conviure amb la vespa asiàtica. Aquesta aplicació mòbil tindrà tant la versió per Android com per telèfons amb iOS. Permetrà a cada apicultor registrar els seus assentaments, localització a nivell municipal, número d'arnes, mesures de control de la vespa asiàtica, i llavors ja podrà iniciar els comptatges. Bàsicament, l'apicultor es col·locarà davant de l'arna activant el cronòmetre de l'aplicació i s'iniciarà un comptatge de vespes que durarà 30 segons. Aquest procés es podrà realitzar tantes vegades com es vulgui, obtenint molts registres al llarg del temps. A nivell personal, cada apicultor o persona que participi en el projecte podrà consultar les seves pròpies dades, ja sigui a través de l'aplicació o a través del web, comparant els seus diferents assentaments i veient de forma gràfica l'evolució de la vespa. Al participar-hi, molts apicultors de diferents punts de Catalunya, a nivell global, es tindrà informació en temps real de l'expansió de la vespa en el territori i de les abundàncies que hi ha a cada lloc.